Després d'una primera part realment disputada, la Universitat de Barcelona ha aplastat a la Universitat de Girona per gairebé 20 punts. L'artífex de la victòria ha tingut nom i cognom, Marc Pagès. El jugador de Castelldefels ha signat una actuació majúscula que ha anat de menys a més. El set ha començat passant una mica desapercebut, però a mesura que ha anat afinant el tir exterior, el maig ha quedat sentenciat. Al final ho hem tret, ens han entrat, que és l'important, al bàsquet, que entrin, i res, molt contents. Ens els anàvem tornant, un ficava, l'altre ficava, però ells han seguit el partit, han sapigut moure molt bé la pilota, han tingut tirs molt lliurats i han tingut un gran percentatge, i aquí hem patit. La igualtat s'ha mantingut fins al descans, empat a 32 al primer quart i abans de passar per la caseta, la UB gaudia d'un lleuger avantatge de 3 punts. La revolució n'ha arribat fins que Pagès ho ha decidit. En el tercer període el base ha deixat alguna pinzellada de la seva qualitat individual, però no ha estat fins a l'últim quart que ha acabat d'explotar. 1, 2, 3 i fins a 4 triples gairebé successius que han deixat el partit fora de l'abast de la UDG. Amb 34 punts en el registre anotador, els companys no han tingut cap mena de dubte de qui ha merescut l'MVP. Com podem, perquè amb els estudis i tot és complicat, però sí. Finalment, 73 a 92, favorable a la Universitat de Barcelona, que amb aquesta victòria es corona com a guanyadora del campionat universitari de bàsquet masculí.